El Casal de Cultura de Can Gelabert de Binissalem acull aquests dies a l'exposició de Lourdes Crespí. Formada en l'hiperrealisme, aquesta pintora palmesana es va acostant a l'abstracció a través de les xarxes de pescadors, que utilitza com a símbol d'interconnexió entre les persones. Amb ella vos deixam. Fins demà.